ciència és bàsicament l'aprenentatge de les fraccions, com els nanos a l'etapa de primària aprenen les fraccions, els processos mentals que fan i de la manera que també doncs, es fa el procés d'ensenyament aprenentatge. Aviam, la primera part del treball es fa referència a com les persones aprenen i per tant doncs, després una mica més centrat com aprenem la part de matemàtiques i com aprenem les fraccions, no? Quines són les edats i com els nanos van interioritzant aquest nou concepte. Després es fa una anàlisi amb certa rigorositat sobre les competències bàsiques realitzades al maig del 2006 en l'apartat de matemàtiques, en una prova molt ben dissenyada, per cert, sobre el tema de les fraccions. Amb els resultats d'aquestes proves doncs, vaig agafar de diferents escoles i vaig fer doncs, una anàlisi d'ítem per ítem, a veure on els nanos doncs, fallaven i on semblava que la comprensió podia d'alguna manera patinar més. Després, en el mateix estudi, doncs, faig unes activitats a nivell pràctic en el que, doncs, en un centre escolar, faig doncs, una sèrie d'activitats per introduir des de tercer fins a sisè, doncs, per introduir el concepte de fracció fins a la manipulació, podríem dir, més ja de nivell de sisè, sense entrar en cap moment en el tema doncs, d'operacions. Sobretot centrat en el que és el concepte, en la relació part-tot i en que els nanos doncs, entenguin quina és la relació entre els trencats i quina és la seva ordenació i el tema també, òbviament, d'equivalència, que és fonamental. En una mica a títol de conclusió d'aquest estudi és arribar en certa forma, un lloc on s'hi ha arribat moltes vegades, però encara costa de que qualli, diguéssim, a dintre dels centres educatius, no? Que és el tema de que l'alumne, el nano o la nana, ha de ser el protagonista de del seu propi aprenentatge. Si no és així, poc avancem, no? O sigui, encara que intentem fer tots els programes, intentem fer tot el que tenim pensat, si el nano no fa, o la nena no fa el seu propi procés i no juga el suficient, no manipula el suficient amb materials, amb aplets d'informàtics, amb el que sigui, per poder anar consolidant aquest propi ensenyament, que en definitiva serà el seu, serà el que li valdrà per fer-lo més competent, no ens serveix altra cosa. O sigui que hem d'anar per aquest camí, no? Perquè el nano tingui un nivell, diguéssim, d'aprenentatge amb la seva vida. L'experiència no és la nou, potser, però tal vegada cal incidir-hi perquè no acabem